A què oloren els núvols? A què olora l'aigua? A què sona la primavera? Això? Primavera? Primavera Sound! How are you? I'm great. Yeah? Wonderful. You are enjoying? Absolutely. Look, it's fucking delicious. No, té pinta, deliciós, eh? Això de princeseta què? No sé, com un cop al mes me'l poso per posar el cabell, no sé, per fer notes. Escolta, i el festival què tal? Pues és una gran confusió perquè més de la meitat del temps és una confusió en total. I per la família estàs a la biblioteca estudiant, no? No, yo soy listo. M'encanta Red 105, sempre ho poso, realment. Abans de venir aquí, que li encantava. Estic a l'ordinador i poso Red 105 sempre. La cançó estrella, per exemple, aquest cap de setmana per vosaltres quina seria? Aquella que teniu ganes de ballar. Here Comes Your Man de Pixies. Sí. La Gina i la Carlota, que ens cantaran un tema de Pixies. No! Tarararararara, tararararara, ja està. Te he visto sola, pero... Está aquí, chicos, solo. Què tal? Bé, guai. He conegut algú que potser et vol conèixer. Mira a la meva dreta. Ah, Bé. Mira, que te la presento un moment. Bueno, mira, home. Sí, mira. Se llama Xavi. Hombre, Xavi. ¿Qué es eso? Es català, eh? Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? ¿Sí o no? ¿Dónde sou? De Italia. Italianas. Estos chicos, ¿quiénes son? ¿Os suenan? Pet Shop Boys. Julio Iglesias. Where are you from? England. ¿Y qué fas aquí? What are you doing here? Watching bands. I don't know. Yeah, watching bands. Enjoy. Getting drunk. You are enjoying? Smoking indoors. ¿Sabes cómo hace un perro argentino? Wow. And what's that? Present from my wife. Un regal de la dona. Para tenerte bien atado. Typical Spanish gorro, no? Típico Spanish guy? Entre nosaltres. Yes. Girls? Huh? The girls of Catalonia? They're very lovely, yes. Digo, són guapes, les noies. En compte amb la dona, Be careful with the wife, Yes, exactly. Hola. A ver una cosa, ¿te puedes levantar un momentito? ¡Hostia! ¡Wow! ¡Oh! Ok. Què és? Un oso. Ah, Winnie the Pooh. aquests homes, et sonen? Pots pizzis? Sí, bé. Aquests homes, Aquests són fàcils. Orbital. aquests sí. Qui és? És un dels caps de cartell. Hi ha Pet Shop Boys, hi ha Wilco, hi ha Orbital. Pues no l'he vengut a veure, en aquest. Qui diries que és aquest home? Bueno, per eliminació... Marc Almond. Primavera Sound, Barcelona. Boris Becker, Oh, I've heard that before. Good night. How is Sambra, Agassi and your friends? All right? Yeah, all good. Apart from that I'm here and they're all at the front. A veure, podríem dir moltes coses, però, José, ja està. Ens ho mereixem. Després de tantes hores, comencen els concerts de nit que volíem veure, que no deixen gravar, així que apaga càmera i que comenci el concert. Bona nit.